Per aquest proper cap de setmana, l'entitat Astro Banyoles proposa una segona edició d'un taller d'astronomia i avui ens ve a explicar quines activitats es faran i en què consisteix el president de l'entitat, Carles Ponsarnau. Bona tarda. Molt bona tarda. Doncs bé, feu la segona edició d'aquest taller d'astronomia que es farà durant la tarda de dissabte. Sí, això mateix. I heu preparat tallers i ponències i coses que s'acabarà amb una observació nocturna. Exacte, la idea és aquesta, que el temps ten respecte, no ens passi com l'any passat que ens va ploure, doncs esperem poder anar fent observació nocturna. Quin és l'objectiu d'aquest taller? És un taller obert a tothom o sí, sí. Has de tenir coneixements previs? No cal tenir coneixements previs, els tens millor, però qualsevol persona que estigui una mica interessada dintre de l'astronomia pot entrar i no hi ha problema. La idea, no tenim restricció de socis o no socis, els no socis els hi fem gratuïtament, els socis pagaran 5 euros, que és una quantitat gairebé simbòlica, podríem dir, per dir que preferim que es facin socis que no pas que diguin que pagar els 5 euros, i la idea és doncs, parlar, doncs, de... Mira, la primera ponència serà sobre models de telescopis, en el qual en Gilbert Buscató en principi ens parlarà doncs, dels tipus de telescopis que hi ha, refractors i reflectors, els principis de l'òptica sobre el qual es basa, però una pinzellada, una cosa molt senzilla, i després portarem diversos models de telescopis perquè vegin la gent com són els uns i els altres, quines mides ocupen, són grossos, petits, si són còmodes per observar, perquè clar, hi ha alguns que pots observar dret, els altres que gairebé t'has de sentar en una cadira, llavors uns et permeten mirar la Lluna, per dir-ho d'alguna manera, altres són més per observació de cel profund, llavors doncs, que cadascú els conegui i pugui triar... Que serien telescopis que una persona pot tenir a nivell particular sí, a casa. Sí, per descomptat. Per descomptat, doncs estem parlant de tenir una cúpula, si la tens molt millor, podràs posar un telescopi de més magnitud, però en principi són telescopis portàtils que tu els pots comprar i portar amunt. Aquesta seria la primera ponència. Després tindríem una que seria d'astrofotografia. De fet, aquestes dues ja les vam fer l'any passat, el que fem és ampliar-les una mica. Així és com, per exemple, l'any passat es va parlar de tipus de fotografies, si necessitaven telescopi i com es processaven les astrofotografies. Aquest any en Jordi Arnella ens parlarà de què puc fotografiar i què no, la fotografia sense telescopi i amb telescopi, les limitacions de l'equip i del lloc d'observació, o sigui que ens coneguem una mica a l'entorn, i després la fotografia de cel profund i quines possibilitats tenim amb el nostre telescopi, perquè clar, no pots aspirar a fer les fotos del Hubble amb un equip senzill, no? Per exemple. Aleshores, doncs, que sàpigues quines són les teves limitacions en el procés. Aleshores, seran xerradetes de 30 minuts, perquè la gent no s'ha d'apreti gaire, perquè clar, si no, si t'has de passar la tarda allà sentint ponències d'una hora, al final acabes amb el cap que et sua, no? Aleshores, seran ponències de 30 minuts, 2 minuts de preguntes, 5 minuts de descans, i tornem a començar. Així ens podrem fer 4 ponències a tota la tarda, tenim mitja horeta de descans al mig, i comptem que si comencem a 4 de 5, a les 8 del vespre ja estarem llestos per poder marxar a observar les preses, no? Abans de continuar amb les ponències, al matí que fica taller de Kerbal, nivell 2. Sí. Què és el Kerbal? El Kerbal és un videojoc que és animat, evidentment, es juga amb ordinador, amb un portàtil, llavors cadascú que assisteix ha de portar el seu portàtil, se'l descarrega, la versió de prova gratuïta, perquè si no l'has de comprar, i aleshores ve a ser com un simulador de vol especial. Vale. O sigui, en lloc de fer un avió que voles per aquí sobre del planeta, doncs és un simulador de vol en el qual t'has de construir un coet, has de posar com prou combustible, diversos materials, i aleshores enlairar-te bé, que no donis tomberies si exploti el coet, cosa que també pot passar molt fàcilment, i llavors conforme vas avançant vas guanyant punts. I amb els punts et permet comprar millor material per tornar a reemprendre la carrera espacial. No? I llavors, bueno, sí, se suposa que t'has de posar en òrbita, pots anar a visitar... És com un sistema solar, semblant al nostre, amb altres noms, i llavors has d'anar a visitar diversos planetes o satèl·lits que hi hagi per aquí, i doncs, mira, anar guanyant punts i anar jugant. I aquest taller també és obert a tothom? Sí, sí, aquest és obert, no té cap... Aquest sí que no té cap condició. Bueno, sí, venir amb l'ordinador, perquè si no, no et podràs jugar. Clar, exacte. I llavors, continuant amb la tarda, Sol, Neutrins i Més, és una tercera ponència que es farà després del descans. Imagina. Això mateix. La idea és de parlar dels neutrins. Els neutrins són unes partícules, o són partícules atòmiques que bàsicament per nosaltres ens llença el Sol i ens atreveixen milions,
cada segon, cada centímetre quadrat del nostre cos, però que no ens afecten bàsicament per res. Si ens impacta una al dia ja seria com a molt. I llavors els científics estan molt interessats en esbrinar si tenen massa, perquè això els pot capgirar la teoria cosmològica actual. Perquè si tenen massa, doncs han de tenir molt, molt, molt poca. I si tenen més massa d'aquesta, doncs els trastoca tota la seva teoria. I llavors doncs, també estudiar per què hi ha tres tipus de neutrins, un més lleuger, mitjà i un de pesat, i veure per què existeixen, com s'intercanvien de... perquè són intercanviables, o sigui, un es degrada a l'altre, es van canviant de posició, i llavors doncs, això no ho acaben d'entendre, i llavors en Antoni Rey que ens explicarà això, i després doncs, veure si es pot arribar a fer una astronomia de neutrins. Igual que ara hem començat a fer l'astronomia d'ones gravitacionals, doncs ens parlarà de si es pot fer una astronomia de neutrins, serà el que ens explicarà. I a l'última ponència ens referà en Kilian Bindel, que ens parlarà d'un viatge per al nostre sistema solar, però fet en base a imatges o vídeos fets per la NASA. Per tant, de totes aquestes sondes que envia la NASA doncs, a Mart o a Júpiter, o Plutó mateix, doncs agafarà parts d'aquesta imatge, les edita, llavors te les passa i et va fent com un viatge a través del sistema. Com una visita guiada, no? Això mateix, sí senyora, ho has entès perfectament. Això és, una visita guiada per l'univers en 30 minuts. Llavors, doncs, l'avantatge és que, clar, són fotos actuals o imatges actuals dels últims dos anys, podríem dir, i aleshores doncs, tens una visió molt més agradable i recent del que és el sistema solar. No? Llavors, és un viatge molt, com dius, molt, molt agradable. I com dèiem, el taller d'astronomia es clou amb una observació nocturna a les preses. Exacte. Tenim un nostre soci que ens ha ofertat anar a casa seu, a les preses, perquè ell té allà una cúpula amb un telescopi i té una mena de local al costat doncs, en el qual farem un foc a terra, una brasa, diguéssim, i podrem coure carn, i, perquè clar, sortint de les 8, si volem observar, hem de menjar alguna cosa. Aleshores anirem allà a comprar pa amb tomàquet, embotits, i una mica de carn i vi, i mentrestant anirem observant i menjant i xerrant, intercanviant opinions i fent preguntes als altres. Totes les activitats es faran al Museu d'Arder? Sí, sí, sí. Comencem el dematí a les 11 amb el Kerbel, fins a la 1, més o menys, quarts de 2, i a quarts de 5 tornem a començar la sessió de la tarda fins a les 8, que esperem acabar. Imagino que s'han de fer inscripcions per participar, on es poden fer? A la nostra pàgina web, estrobanyoles.org, allà tens un cartell groc en el qual et parla de les inscripcions, si vols apuntar-te al Kerbel, al taller, i també tens el programa penjat. I sí que és bo perquè l'ens hem d'organitzar una mica per saber, encara que sigui només per comprar el menjar del sopar del dissabte, quanta gent ha de venir i quanta gent es vol apuntar al sopar. Molt bé, doncs moltes gràcies, Carles, i que tingueu molt bon dia i pugueu i bona fer nit. Bona nit, sobretot, sí, les i pugueu cases fer una bona observació. Això. Moltes gràcies. Doncs ja ho sabeu, aquest proper dissabte, dia 16, al Museu d'Arder, doncs, trobareu totes aquestes activitats que s'han preparat des d'Astro Banyoles.